amb els puzzles d'Antichamber, que aquí estem a The Room. Venga, pa'lante. És que resulta que l'altre dia estava jo al Facebook. Sí, encara utilitzo el Facebook perquè sóc un puto viejo. I vaig veure un vídeo d'un pavo que es dedicava a obrir caixes, però caixes rotllo a lo puzzle i tal, i vaig dir, The Room, i els 3 ja me'ls he passat, però fa com un munt de temps, i el mòbil són les úniques aplicacions per mòbil que he pagat i que no me'n penedeixo d'haver pagat. Així que, bueno, ja que està i que són les ofertes d'Steam, pues pa'lante, no? Una caixa molt maca. És super raro fer això amb el ratolí i tal. A part de que va amb un lag que flipes. Que lo flips. Vale. I de què em serveix si no em deixa fer doble clic allí? Hola. Per què es veu tan poc, això? A veure. Pues, vale. I la llum? Ok. Bueno, igual seria il·lusió que comencéssim per la carta, no? Has venido. Sabia que la curiosidad te vencería. Les respostes que busques estan dins d'aquesta caixa, al costat d'alguna cosa més, una cosa que van dir que mai es podria construir. És l'únic que existeix i la clau de tot poder incomprensible en aquesta caixa forta va ser construïda per protegir-la de ments inferiors. Una clau de bronze amb una adorno de temàtica animal. Nice. No. Bro. Trae para acá. ¿Qué quiero? ¿Quieres hacer el puto favor? Pero... Bueno, pues vale. Como tú vulguis. No. Quieto ahí. Aquí. Vale. Nice. Oh, wow, com et diuen coses sense dir-te res. Que jo volia llegir, tio. Vinga. Oh, un monocle, curiós. Alimenta mi sobreviuré, dona'm de beure i moriré. Però, pues, nice. Tu t'ho perds. Perds la puta vida. Molt bé. Alguna cosa més que hagi de saber abans de tornar a la carta? I com el trec? Vale. Oh, wow, la solució hauria d'estar per aquí. Ja. Yeah. Què passa?
Aquesta caixa forta va ser construïda per protegir-la de ments inferiors. Confia en que sabràs resoldre els seus misteris. Tu sempre has estat llest. Al costat de la clau trobaràs un regal. O sigui, amb la clau trobaràs un regal de comiat. Porta sempre aquest monòcul amb tu. Sense ell veuràs tan poc com els demés. Això no ho podem tocar. I ara aquí... Potser podria desenroscar això si tingués alguna cosa més amb la que agafar-ho. Vale, però deixa'm tornar, tio. Joder. No vull pistes encara. Vale. Aquí. Ajá. Ya sabía yo. Vale, però poc més. Això que no et deixi tornar. Fins que no surt la d'esta. Vale. Molt mal. Aquí hi havia foc. Foc s'alimenta de fusta, però s'extingeix amb aigua. Crec que hauria de pressionar-ho. Uau, gràcies. Hi ha alguna cosa estranya en aquesta clau, igual l'hauria d'examinar. Ah, ja, es pot girar i tal, i ara, amb això, pues, el que farem serà venir aquí, això mateix, i girar-la fins que tinguem això, en condicions que, mira, és així, ojo, quina clavada, em parteixo. Anem bé. Aquest joc és guai perquè en cap moment et fa sentir imbècil, és més jo, que sóc un subnormal perdut. Està capaç de passar-me els tres. Llavors, clar. Jajas, no? A veure... Vale, sí, una placa metàl·lica decorada amb gravats. Sembla que la punta es podria utilitzar com a eina. Oh, no em diguis. Igual et podria fer servir a l'altre costat. Oh! On estava? Aquí? Era? O aquí? Aquí era. Això així... això així... I això així...
I ara això es cau... Una lent que encaixa, evidentment, en el monocle. Oh, uau! Això és important per un nostre joc. És el primer que es Això s'obrirà, evidentment. I ara què? Aire. No es pot fer res. No? Vale. Aquí estava el foc, no? Pues estava l'aigua. Aquí tampoc es pot fer res. Igual aquí. Amigo. És aquesta, no? I ara, si no me'n recordo malament, això mateix. Vale, s'havia de clavar això amb aquesta... Epa! Amb aquesta referència del centre. Si no me'n recordo malament. No me'n recordo malament. Aunque clar, igual... Ara. Ni tan mal, portem ni un quart d'hora i aquest joc fa com 3 o 4 anys que me'l vaig passar. No està mal. Dues caixes més, clar que sí. Ara començava lo graciós. Oh, vaya, anem a fer un vistazo més de prop. Oh, és veritat. Primer capítol completat. Pa'lante. I logro desbloquejat. Aquests tres tancaments s'interposen entre el contingut d'aquesta caixa i jo. Ja. D'aquí poc ja no. Sí, aquí anava una peça, és veritat. Epa. Això es podia moure? Sí, no? Crec que sí. Mira. Tira cap a dalt.
Un telescopio en miniatura. Buah, chaval. A veure... Ah, mira, aquí hi ha coses, evidentment. Veus? Veus. 5... 7... 2... 2... O no, és un 2. Sí, 2. Y ya está. ¿Qué más? I allò és un 6, però no es pot. No? No, no es pot. A veure... Telescopi... Epa... Això va així? Sí, vale. I ara què? Hi havia un d'aquests que també es podia moure, però no me'n recordo quin és. Aquest? Eso. Oh, un porro. Oh, vaja, un tros de cotó olor a parafina. Llàstima, jo que ja m'estava flipant. Ai, mare. Vinga. Vale. Iepa, i aquest també es pot moure? Això no? Joder, té tota la pinta. Germà. Això sí, no? Vale. Aquí hi havia un 2. Vamos. Ay. Aquí hi havia un 7. No me'n recordo. Espera. Un 2, un 7, un 5 o un 6. A veure... Sí. 2, 5, 7 i 6. No tiris cap a dalt. Set... Oh, Dios, quina puta ràbia. I 6. Joder. Oh, wow. Què subirà ara? Adivineu què va aquí? I què va aquí? Efectivament. Això va aquí. I això va aquí. Vale. Ara
en teoria, hauríem de poder veure coses. I que sí. Vaya. Mi gozo en un pozo. Hola. Vale, no podré hacer mucho que consiga. Vale, cap problema. Vinga, deixa'm fer coses, home. I ara la pregunta és què cony faig amb la meva puta vida? Aquí dalt hi havia coses també. Oh, què hi ha aquí? 11 de febrer la meva investigació continua a pas de tortuga amb aquests instruments primitius. Apenas puc llegir alguna cosa, però sé que hi ha alguna cosa més. Entre la terra i el foc, entre l'aigua i l'aire, no ho puc veure, però noto la seva presència com l'ombra de l'objecte sense substància, però que deixa entreveure la forma del que la projecta. És l'element final del buit. És l'element final, el buit. Dóna significat a la resta, igual que tots els números del món no tenen significat sense el seu zero. Els del cercle són uns mesquins cegats per les seves fosques i la seva codícia. L'alquímia no és la recerca de l'or, és la recerca d'això. Ok. Loco, si tu dius, jo em fio. Aquí hi ha alguna cosa. Això es pot tocar. Ahà. Vaya. Vale, falta un engranatge o alguna cosa. Un tipus de clau. M'acabes de deixar mal contorçat. Vale, pues continuem buscant. A veure. Aquí hi ha coses. Ajá. El següent pas és aquest. Vale. Ok. Què tenim aquí? Vale. Al punto de mira. Aquest, vale. El següent estava... on estava? Estava en una de les potes, estic pràcticament... Ah, mira-lo. Vaja, just al costat. Aquest és la corona. Vale. Aquest. Ja tenim 2 de 4, nice. A veure...
nosotros. En algún momento lo sabremos. Me he pasado el castellà. Nice. Estic una mica perdut. Tra-la-la-la-la. És graciós perquè es posarà molt més complicat, però molt més complicat. Per aquí hi ha algú que hagi de veure? No, no. Oh, esto què és? Però què és això? Oh. Vaya, vaya. Vale, la següent és la clau. Ara mirem què hi ha al llibre. Sí, la portada està molt decorada, ja ho saben. Era aquest? A veure, espera't. Sí. Tu surt. Vale, entra. Això mateix. Vale. La clau. Bueno, pues... un libro. I ara no em diguis, s'ha de fer així i s'ha de fer així. Epa. Així. I ara així. O així, o com? Així? Ah, vale, clar. I així. I s'obre. Puta mare. La 11 de febrer, la meva investigació, tal, és el mateix que la carta. En sèrio? Que raro. Ok. Bueno, això ho podem adivinar, no? O sigui... Ah, doncs ja està. Nice. Una clau de ferro. Puta mare. Ara podem anar a... aquí. Això mateix. Fotem la clau aquí. No? Però què dius? Si això va aquí claríssimament, o sigui, no em fotis. Però, tio, si és que té la puta forma, germà. What the fuck? Bueno, doncs provarem primer amb la clau. Però la clau aquesta ara dubto jo que vagi a algun lloc. A veure... No, aquí no va. Hi ha d'haver-hi una forma d'obrir això. No em diguis. Ah, igual aquí. Nope. Iu. No sé, tio. No, jo el que vull és això. Bueno, no me la dona per vàlida, no? No sé, tío. Una mosca circular, pues vale, tu puta vida. I això no es pot moure. El control amb el dit, el mòbil era més útil, també us ho dic. Però, tio... A veure, s'ha de poder fer alguna cosa. Anem a mirar per aquí, a veure aquí. Una estrella. Sí, ja ho veig, ja.
La cosa que esta. Aquesta deu ser la forma d'una energia a l'artilugi. Uau, uala, tio, no m'ho esperava en absolut. Uf, quin tros de pista. Mare meva. Mare meva. A veure. Vale, això no serveix de res. Torna aquí. Però és que aquí no es pot fer, eh? Igual. No, oi? No hi ha una merda. Què ha d'haver-hi? Això que ja ho hem arreglat. I ja no hi ha res més, tio. Es queda ser aquí. Però com? No li dóna la puta gana. Aquí tampoc és. Hi ha molts engranatges darrere aquesta porta. Nice. De què em serveix això a mi? Oh. Ajá. ¿Y ahora qué? Ahora puedo mirar ya. Vale, pues encara no. Em tornes la clau, sisplau? No, no me la tornes? Pues vale. Quédatela. No sé què fer, no sé què fer. Y vosotros si os falta algo, y yo, joder, ja ho sé. Cago en la puta, estic intentant trobar-ho, paciència, cony. Cago en l'ou. Aquí no es pot fer res. Això ja ho hem fet. Això també. Aquí està la mosca aquesta per l'altra. Aquí falta algo. Ah, amigo. Ahora sí.
I què? Ah, que ara ja es poden veure coses. Collons, m'ha costat. Bueno, un jambo sense cara. Ah, ja, sí, sí. M'he equivocat, sí, tens raó, col·lega. Tens raó, tens raó. Trial! Això vol dir prova. Ah, falta la R. Recordeu que... Sí. Ja, sí. A veure. Ah, vale, sobra. Sobra sol. Nice. Això també va amb monòcul. Joder, faltava més. Nice. A veure. Això va així. No. Això va així. No. Així. Això mateix. Vale. Això així. I això així. Vale. I aquí està la L. Ajá. Ui. I ara això va aquí. Coula. T. I R. Epa, me passé de triar. I la L, que va aquí. Joder. Ja ha acabat el segon capítol, perquè si l'he acabat, doncs aquí es queda el vídeo. Ui, que sí. Bueno. Primer que han obert. Ai. S'ha obert un dels cierres. 2 més i podré obrir-la. Jai. Nice. Vale, puta mare. Pues 40 minutets de primer capítol, ja ves. Bueno, pues a partir d'aquí continuarem.